poder millorar la gestió dels espais públics on hi ha una major utilització per part dels turistes, compensant aquells barris, bàsicament de la Ciutat Vella i de l'Eixample, que també tenen una major pressió turística, i també hem aprovat programes per intentar diversificar doncs, els atractius turístics en el conjunt de la ciutat. Per el que fa a la gestió dels espais públics, doncs, hem consolidat la figura dels agents cívics,